Primer de batxillerat de Ciències Socials. Tema: derivades. Apartat 5. Utilitat de la funció derivada. En els vídeos anteriors hem après a derivar una funció. Hem vist com aquesta derivada el que ens donava era l'increment de com canviaven les coses. En aquest vídeo anem a veure com podem aplicar la funció derivada per a calcular màxims i mínims, intervals de creixement o recta tangent o l'equació de la recta tangent. Comencem. Punt 5. Utilitat de la funció derivada. Abans de començar a veure el que és la funció derivada, anem a veure què entenem per punt singular. Mireu la següent definició. Definició: direm que en A, és a dir, en el punt A, hi ha un punt singular si la derivada en A, f' de A, és igual a 0. Per tant, tindrem un punt singular sempre i quan la derivada en A sigui igual a 0. Però bé, per què són importants els punts singulars? Doncs mireu. Si abuixem una miqueta, veiem el gràfic, veiem la següent nota que diu, la importància dels punts singulars ve donada perquè en aquests punts és on se troben els màxims i mínims relatius, punts que són majors o menors que tot el seu voltant d'una funció, és a dir, mireu aquesta funció que tenim aquí representada, d'acord? Mireu, en este punt, que és un màxim relatiu, tenim que la seva derivada val 0 i per tant és un punt singular. En aquest punt, que també és un mínim, també tindrem que la seva derivada també valdrà 0, ¿vale? Si la derivada és 0, passa també que l'equació tangent és paral·lela a l'eix de les x. Ho tornarem a comentar però que vos quede clar. Igual que en aquest altre màxim tenim el mateix, ¿vale? La derivada va valer 0 i la pendent és 0. I en este també, per tant, tots aquests punts d'aquí són punts singulars perquè la seva derivada val 0, però la seva característica fonamental és que tots aquests punts són màxims o mínims. ¿Vale? Cuidado, no sempre que tinc un punt singular tinc un màxim o un mínim, també tindrem el que anomenem punts d'inflexió, que de moment no l'anem a veure en aquest vídeo, però ja veurem com podem distingir els punts d'inflexió de los màxims i de los mínims. Ok? Bueno, per últim de moment, d'acord? Comentem el següent. Nota, diu, en un punt singular la recta tangent és horitzontal, i ho acabem de veure, ja que el pendent és 0 i per tant la pendent és el mateix que la derivada i aquesta val 0. I el que hem comentat, no tot punt singular és un màxim o un mínim, d'acord? Apartat 5. Creixement d'una funció. Bé, a partir de lo que hem vist abans, hem vist que quan la derivada era 0 teníem un punt singular, és a dir, un possible màxim o un possible mínim, anem a veure quan una funció creix a partir de la derivada. Mireu, la derivada d'una funció en un punt es diu si la funció creix o decreix en el punt. És a dir, si la derivada en el punt A és major que 0, direm que la funció creix en A. I si la derivada en el punt A és menor que 0, direm que f decreix en el punt A. Tot això, el que he vist abans dels punts singulars i això del creixement i del decreixement, es permetís donar un mètode per obtindre els intervals de creixement. Veiem-lo a continuació, ¿vale? Mireu, per obtenir els intervals de creixement anem a fer els següents passos. El primer que hem de fer és calcular els punts de discontinuïtats. Normalment seran aquells punts on el denominador és 0. Aquest pas, que és fonamental, normalment la gent s'ho deixa i és per aquella raó que normalment sol eixir mal els problemes. Per tant, el primer que cal fer és calcular els punts de discontinuïtat. En segon lloc, calcularem la derivada, evidentment. I en tercer lloc, igualem la derivada a 0 i resoldrem l'equació obtinguda. D'aquesta manera, obtindrem els punts singulars, és a dir, els punts on tindré els possibles màxims i mínims. I per tant, el que me donarà quan creix una funció i quan decreix una funció. En quart lloc, anem a representar a la recta real les solucions de l'equació anterior, la d'igualar la derivada a 0, i els punts de discontinuïtat. D'acord? No ens oblidem mai que hem de ressenyar les solucions i els punts de discontinuïtat. Les dues coses són fonamentals. Vale? En cinquè lloc, anem a agafar un valor de cada un dels intervals obtinguts i anem a comprovar si la funció creix o decreix. El que faci en aquest valor ho farà en tot l'interval que ens han delimitat abans les solucions dels punts de discontinuïtat. I per últim, en sisè lloc, donarem els intervals de creixement. D'acord? Bé, anem a veure ara a continuació un exemple on anem a aplicar el mètode per a trobar els intervals de creixement i decreixement d'una funció. Veiem-lo. Exemple, diu, troba els intervals de creixement de la funció f de x igual a x al quadrat menys 5 partit per x menys 3. Si recordeu els passos serà, en primer lloc tenim que trobar els punts de discontinuïtat. No vos oblideu mai d'este pas que és el més important, ¿vale? No és el més important, però sempre vos el deixeu i a partir d'ahir no hi sent bé les coses. Agafem els denominadors i l'igualem a 0 per a trobar els punts de discontinuïtat, d'acord?
x menos 3 igual a 0, luego x val 3, luego el punt de discontinuïtat serà x igual a 3. En segon lloc anem a calcular la derivada. f' de x és una funció, és una fracció algebraica, és la derivada del primer, 2x, per el segon sense derivar, x menys 3, menys el primer sense derivar, per la derivada del segon, que val 1, i tot partit per el segon al quadrat. Desenvolupem el numerador, 2x quadrat menys 6x, menys x quadrat i més 5. Luego ens quedarà x quadrat menys 6x més 5 partit per x menys 3 al quadrat. El denominador no val la pena desenvolupar-lo, ja que en el tercer pas el que anem a fer és agafar el denominador, agafar la derivada e igualar-la a 0. I, per tant, aquest terme se'ns anirà al igualar-lo, al multiplicar en creu per 0. ¿Vale? Luego ja hem passat el segon pas, que és calcular la derivada, i anem al tercer pas, que és, a fi de comptes, agafar la derivada, igualar-la a 0 i resoldre l'equació que obtenim. D'acord? Luego agafem la funció x quadrat menys 6x més 5 partit per x menys 3 al quadrat igual a 0. Aquest passa multiplicant i ens queda x quadrat menys 6x més 2,5, no, perdó, això està malament, més 5 igual a 0, d'acord? Bueno, una equació de segon grau completa, apliquem la fórmula. X igual a 6 més menys, arrel quadrada és 36, menys 4 per 1 per 5, partit 2 per 1, és a dir, que ens quedarà 6 més o menys arrel de 16 partit per 2, saltem dos passos pel mig, luego és a dir 6 més o menys 4 partit per 2, que si lo calculem en les dues solucions serà 10 partit per 2, que són 5, i 6 menys 4, 2 partit per 2, que és 1. És a dir, que ja tenim les nostres dues solucions. Bé, passem ja al punt 4. Ja tenim trobades les solucions, la derivada igualada a 0, 5 i 1. Recordem que també havien trobat que 3 era un punt de discontinuïtat. Luego anem a representar a la recta real els valors que hem trobat, el 1 i el 5 com punts que fan que el denominador sigui igual a 0 i el 3 com a punt de discontinuïtat. Vos he marcat el valor 3 de color diferent perquè aquest punt és especial. Aquest punt no és com estos uns. Aquest punt, el 3, no és un punt singular com són 1 i 5. El 1 i 5 recordeu que són punts singulars ja que la seva derivada és 0, mentre que el 3 era un punt de discontinuïtat. Aquí no està definida la funció. Però sí que hem de dividir la recta real en un altre interval. Per tant, ens han quedat, en aquest cas, si vos fixeu, 4 intervals. Un des de menys infinit fins a 1, un altre de 1 a 2 a 3, un altre de 3 a 5 i un altre de 5 a 6. ¿Vale? I el que anem a fer és agafar un punt de cada un dels nostres intervals. 0, 2, 4 i 6. D'acord? És important que distingueu bé el que és cada cosa, ja que si no ens liarem. Bueno, doncs el que fem, una vegada que ja tenim els nostres punts, anem a veure què fa en aquest interval. El mateix que fa en 0 farà en tot l'interval. És a dir, com volem veure si creix, gastarem la derivada. Anem a fer f' de 0. Substituïm la derivada per 0. Fixeu-vos que només m'interessa el signe, no tant el que dona, el numerador dona positiu, el denominador sempre serà positiu, ja que és un número elevat al quadrat, positiu entre positiu és positiu i per tant creix. És a dir, que la nostra funció creixerà en l'interval que va de 0, de menys infinit a 1. Si calculem la derivada, agafem el 2, f' de 2, lo calculeu, us donarà que el numerador és negatiu i el denominador evidentment positiu. Per tant, aquí què fa? Aquí decreix, doncs en aquest tros la nostra funció decreixerà. Si agafem ara el 4 i calculem també f' de 4 i calculem i substituïm, veurem que una altra vegada ens dona negatiu, luego torna a decréixer. I per últim, agafem el 6, calculem f' de 6 i lo calculeu, veureu que dona una altra vegada més entre més, és a dir, positiu, i tornarà a créixer. És a dir, que ja tenim clar els nostres intervals. Els nostres intervals està clar que anirà des de menys infinit fins a 1 creixerà, de 1 a 3 decreix, de 3 a 5 decreix i de 5 a més infinit tornarà a créixer. Per tant, ja podem donar els intervals. Creixement de menys infinit a 1, unió de 5 a més infinit. I decreix de 1 a 3, unió de 3 a 5. No podem dir que decreix de 1 a 5, perquè en 3 no està definida. Per tant, aquí ho tenim que donar com a dos intervals. Ok? Bé, ja hem vist el que és quan una funció creix i decreix. Ara anem a veure quan tenim un màxim i un mínim relatiu. Anem a aprofitar tot el que sabem. Mireu, la següent nota diu, si en un punt A, f' de A és igual a 0, i la funció en aquest punt passa de créixer a decréixer, llavors la funció té un màxim relatiu en el punt A, f de A. És a dir, que quan la derivada dona 0 i al calcular els intervals de creixement i decreixement passem de créixer a decréixer, tindrem un màxim relatiu. Si en el punt A, f' de A és igual a 0 i la funció en aquest punt passa de decréixer a créixer, llavors la funció té un mínim relatiu en el punt A, f de A. ¿Vale? Mireu,
una nota que el tornem a dir. Ja ho sabíeu, ¿vale? Ho he comentat al començament del vídeo. Relatiu vol dir que és major o menor que el del seu voltant. No vol dir que siga el màxim, el valor més gran de tots els que n'hi ha, sinó que al seu voltant serà el més gran de tots els que hi ha al seu voltant. I mínim relatiu, el mateix. És el valor més petit de tots els que hi ha al seu voltant, d'acord? Bueno, anem a veure com anem a aplicar tot això a l'hora de resoldre i buscar els màxims i mínims d'una funció. Bueno, mireu l'exemple, diu, donada la funció de l'exemple anterior, troba els màxims i els mínims relatius, ¿vale? Això em falta dir relatius, d'acord? En primer lloc, necessitem, recordeu, els punts en què la derivada val 0. I ja sabem que f' de 1 és 0 i f' de 5 és 0. Luego, tant el 1 com el 5 són els nostres possibles màxims relatius. El 3 que abans teníem dibuixat no serà mai un màxim ni un mínim relatiu, ja que la seva derivada no és 0. I tenim el gràfic que l'havíem fet abans. Fixeu-vos que creixia fins a 1, decreixia de 1 a 3, decreixia de 3 a 5 i creixia de 5 a més infinit. Hem dit que tenim un màxim quan la derivada és 0 i passa de créixer a decréixer. Doncs evidentment en x igual a 1 tenim un màxim perquè passa, la derivada és 0 i passa de créixer a decréixer. Quan donem el màxim hem de donar la seva x i la seva y. Evidentment és en x igual a 1. I quan va la y? Doncs anem a calcular f de 1. f de 1 serà, l'equació era x quadrat menys 5 partit per x menys 3, doncs 1 al quadrat menys 5 partit per 1 menys 3 que dona 2. Luego el màxim lo trobarem en el punt 1, 2. I què passa en 5? Doncs fixeu-vos que en 5 també tenim que la derivada és 0 i la funció passa de decréixer a créixer. Luego, evidentment, en x igual a 6 tenim un mínim perquè passa de decréixer a créixer. I per tant, me faltarà trobar el valor la y, f de 5, lo substituïm, ens queda que 10, luego tenim un mínim, en quin valor? En el 5, 10. Per tant, hem trobat els màxims i els mínims relatius de la nostra funció, que seran 1, 2 i 5, 10. Ok?